Com vulgui, senyora Gascó. Bon dia. Moltes gràcies als representants i les representants del sector primari, de les organitzacions agràries, de les cooperatives agràries, i moltes gràcies sobretot a tota la gent que ha fet possible aquesta llei. Em consta que són moltes les persones que han contribuït, i una llei necessària, una llei de consens, i que ens alegrem que arribi ara, encara que quasi al final de la legislatura, però millor tard que mai. I sabem que hi ha hagut molt de treball abans i per això arriba en aquest moment. Des de Podem hem valorat com a molt positiva aquesta proposició de llei, no sols per lo necessària, com deia, sinó també per l'avançada i positiva que és en alguns aspectes, com ara els parcs agraris, les iniciatives de gestió comuna o de reparcel·lació, de reestructuració parcel·lària o la xarxa de terres. També, precisament pel que deia, pel procés participatiu i l'alt nivell de consens que hi ha darrere d'ella. Aquesta llei aconsegueix enfocar la reforma de les estructures agràries valencianes tenint en compte els dos principals reptes a superar, la propietat minifundista i la necessitat de conservar el sistema agrari tradicional. Ja el seu primer objectiu, millorar la viabilitat de les estructures agràries amb la finalitat d'obtenir rendes agràries suficients que asseguren unes òptimes condicions de vida als seus titulars, posa l'accent en la inviabilitat actual del minifundisme, la parcel·lació i altres elements. Aquesta proposició de llei ajuda, de fet, a entendre un concepte tan complex com el de la viabilitat de les estructures agràries, tot i superant l'enfocament de la modernització sense límits que fins ara havia arrossegat qualsevol actuació per resoldre el problema. I és que, senyories, la Comunitat Valenciana és, en valors absoluts, la comunitat autònoma que ha patit un major abandó d'explotacions agrícoles d'Espanya en el període 99-2009, amb un total de 49.460 explotacions. També és la comunitat autònoma amb menor percentatge de titularitat juvenil, amb un 2,31% d'explotacions en mans de persones menors de 35 anys, al mateix temps que tenim un dels més alts percentatges de titulars de més de 55 anys. Aquestes dades il·lustren els greus problemes que, d'una banda, la falta de planificació a llarg termini, però també la falta de regulació dels mercats i la pèssima articulació de la cadena alimentària han causat al sector primari. No obstant això, existeixen problemes evidents derivats de la pròpia estructura del sector. La fragmentació de la propietat de la terra, la falta d'una cultura de la gestió comuna de la producció, l'escassa mobilitat del mercat de terres, la falta d'eines que faciliten la planificació a professionals del sector i la deficiència d'inversió pública i privada en benefici d'una activitat agrària sostenible i generadora d'ocupació. Afavoreixen l'abandó progressiu de la terra, especialment en les comarques amb majors dificultats agroclimàtiques. La pressió sobre els usos del sòl porta com a conseqüència la pèrdua progressiva de sòl fèrtil, tenint conseqüències directes sobre la nostra capacitat de mitigació del canvi climàtic en ser precisament aquests sòls els majors embornals de carboni. I ara, una vegada s'aprova aquesta llei tan necessària per a l'agricultura, caldrà recordar a l'hora d'aprovar els pressupostos, encara que els pressupostos s'aprovaran abans que la llei, però sí que caldrà dotar-se de recursos econòmics i humans suficients i seguir apostant pel renovament i la continuïtat del sector primari amb decisió i valentia. Un sector crucial per al futur del País Valencià. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gascó.